Participeu també de la Fira de les 40 Hores, Marissa. Sí, nosaltres aquest any, quan vam fer l'espectacle de Nadal, doncs tota la gent que va venir a veure'ns anava dient: home, això seria maco que es pogués treure al carrer, perquè els nens varen fer un espectacle molt bonic, i anar pensant a veure de quina manera ho podríem extreure al carrer. Doncs ens va venir la idea aquesta de fer l'espectacle el dia de la Fira de les 40 Hores. De fet, la vostra escola és una escola molt participativa, que sempre intenta participar, valgui la redundància, de totes les activitats que es porten a terme a la vila de Ripoll. Sí, nosaltres sempre procurem participar en tot el que és adequat per la mainada, evidentment, i, esclar, és un aparador i és un lloc per poder ensenyar una activitat que fem a l'escola, que la fan a l'aula de música justament amb en Roger. Roger, s'ho passen bé a l'aula de música o no? Home, jo espero que sí, no? Jo m'ho passo molt bé i suposo que això s'encomana. I que el concert, si algú l'ha vist, ens ho hem passat molt bé. De fet, la idea de l'hora de música a l'escola que hauria de ser aquest, de passar-s'ho bé amb la música, no? Lluny d'aprendre que si dates de compositors, històries, que també és important, però l'objectiu principal és que els nanos gaudeixin amb la música. Gaudeixen amb la música i la poden gaudir des d'una peça de clàssica a una peça del rock català? Sí, bueno, aquest any ha tocat rock català. Procurem que hi hagin tots els estils, no ens tanquem mai en un estil, sinó que ho treballem absolutament tot, sense cap mena de discriminació ni en preferència per cap. Aquest any, poder el tema del rock català, els nanos, el tenir cançons en més marxa els ha enganxat molt més i s'han motivat molt més i hem pogut fer aquest espectacle al carrer. Però vull dir que l'estil de música tant és. La qüestió és cantar i passar-s'ho bé. La música és important per l'educació d'un nen, per a l'ensenyament d'un nen, perquè l'educació jo sempre dic que s'imparteix a casa. L'ensenyament que vosaltres impartiu des de l'escola salesiana, la música hi juga un tret important. Qualsevol, la Marissa, bon Roger. Bueno, té un paper important com... Espero, m'agradaria que tingués un paper important com la resta d'assignatures. No sempre diuen que la música és l'assignatura Maria, com la gimnàstica o d'això. Jo crec que tot és important pel desenvolupament dels nanos. Vull dir que tinguin cultura musical, que tinguin cultura matemàtica, que tinguin cultura lingüística, tot és important. Això de les Maries han de passar a la història, Marissa? Sí, perquè a més una activitat com la d'avui és interdisciplinària. Amb una activitat semblant a aquesta, els nens s'han de posar en condicions per escoltar, han d'estar atents quan els hi toca cantar, han de seguir el ritme, o sigui que és moltes coses que intervenen en una activitat així. Estem veient justament imatges del concert que heu oferit a la plaça de l'Ajuntament de Ripoll. Hi han participat nens de totes les edats o només d'algunes classes? Quan vam fer l'espectacle per Nadal hi van participar des de P3 fins a 6è, però els de tercer, quart, cinquè i sisè són els que cantaven i els petits feien representació. Llavors, esclar, per treure l'espectacle així al carrer, els petits requereixen molta més mobilitat, és molt més en volum. I llavors per això amb en Roger vam considerar que valia la pena fer només la part cantada. Ha tret el que eren cançons expresses de Nadal i n'hi ha posat d'especials per al dia d'avui. L'espectacle, com es deia, rock a la faixa? L'espectacle original de la festa de Nadal es deia Nadal amb un rock a la faixa i combinava una mena de pastorets, que eren uns pastorets adaptats a les cançons de rock català que anaven apareixent. Llavors, clar, portar l'espectacle aquest aquí al mes de març queda una mica fora de context. Per tant, només hem agafat les cançons i hem tret la història i les representacions dels més petitons. Hem fet just la part musical de l'espectacle. Quantes hores d'assaig ens ha portat a afinar com heu afinat, que m'ho han dit? No ho sé, no les contem. No masses, jo ho he comentat en l'escrit, en la presentació que hem fet, que sembla molt difícil cantar amb 100 nens i la veritat és que si tenen il·lusió és facilíssim. Vull dir que de seguida es van posar amb les cançons, els senties pel pati anar-se prenent les lletres uns amb els altres, els que no els hi seguien gaire els ajudaven. Vull dir que ells mateixos s'han anat animant i hores d'assaigs sí que n'hi ha, però dintre l'hora de música i alguns assajos especials en grup, perquè clar,
les classes les tenim sols i de tant en tant ens hem de trobar tots junts per trobar una mica la sonoritat de tot el grup. I amb la banda no, només una hora abans hem fet un assaig i ja està. Clar, perquè la banda potser no s'havien vist amb els nens, no? No, els vam veure per Nadal, que també van fer el mateix format. Vam quedar 2 hores abans, vam fer un assaig amb la banda. Amb la banda havíem preparat, havíem gravat ja totes les cançons adaptades a la veu dels nanos, perquè moltes cançons les hem hagut de pujar o baixar de to. Les vam gravar i per assajar, vull dir que la banda va tocar el mateix que havíem gravat. I doncs això, avui també hem fet un assaig 2 hores abans, hem provat so, provat micros, ha sigut bastant més complicat que el teatre avui, el tema sonoritat, però bueno, ens hem sortit com hem pogut. Els exteriors sempre són complicats, Roger? Sí, i més amb les carpes que ens han ficat a sobre, que feia una bola tot plegat, però bueno. 100 nens, has dit. 100... Haurien de ser 100, els que avui eren a esquiar o això, diria que uns 85 avui. Sí, avui érem uns 80-85 nens, sí. 85 nens, realment... I nenes. Clar, no ens en oblidem, nens i nenes, que jo n'estic veient moltes de nenes. Sí, moltes. Us ha quedat un bon regust de boca, Marissa? Molt, molt. Ha sigut una experiència molt positiva perquè, clar, veus la canalla que estan tan contents que és que no s'han equivocat ni una vegada. És un exercici de memòria molt important perquè quantes n'hem cantat, Roger, de cançons? Quantes n'hem cantat? 8. 8 cançons i clar, no s'han equivocat, sabien totes les lletres, estaven atents de quan havien d'entrar, de quan... I clar, a més feien una mica de coreografia també, que en algun moment donat se girava, no feien gestos amb les mans a les ordres d'en Roger. Llavors, doncs, això requereix un exercici d'atenció que vulguis que no és molt important. Això són competències que diem avui en dia, Per tant, doncs, molt bé, l'experiència ha sigut molt i molt gratificant. La podríem dir que us l'apunteu per repetir? Bueno, si la salut ho permet, sí, perquè no, ens ho hem passat molt bé, com ha dit la Marissa, hem disfrutat molt. Els músics, que també els vull agrair la seva col·laboració totalment desinteressada, s'ho han passat molt bé, m'ho han dit que us encantats de la vida, que els agradaria tornar-hi, però bueno, podem un altre format, no? Vull dir que les coses gaire repetides, a mi no m'agrada mai repetir sempre el mateix, vull dir que m'agrada anar fent coses noves i... És un innovador, en Roger. Anar innovant. És molt creatiu, molt. Sort en tenim, d'en Roger. No, però vull dir que el tema... Quan fas una cosa, vull dir que has de tenir ganes de fer-la i quan una cosa es converteix en repetitiva acaba sent avorrida, no? Inclús pels nanos. El que heu tingut un públic increïble, perquè no sé per què, és aquella llei de Murphy que tots coneixem, que normalment quan va començar un espectacle en aquesta fira ha començat a ploure més i a vosaltres us ha succeït exactament el mateix, però tothom fidel per escoltar aquests quasi bé centenar de nens de la vostra escola. Clar, nosaltres ens hem emplaçat a les 4 de la tarda per poder assajar, per poder-ho preparar tot. I en aquella hora no plovia, plovisquejava només. I és això que dius, a mesura que anava passant l'estona, però també anava vinguent més gent, i més gent, i més gent. Per tant, ha coincidit l'estona de més ploure amb l'estona de més gent. Però molt bé, no? Perquè han vingut igualment i vaja, ens han ben aplaudit i nosaltres estem molt contents. De fet, tenim sort que els pares, àvies, tietes són un públic incondicional fantàstic, i bueno, però no, molt agraït a tothom. I que els agrada participar de les activitats, que això també és involucrar l'escola amb la família, que és una part fonamental, no? És essencial perquè si no, amb les mogudes que fas, doncs l'altre dia també vam fer la festa de portes obertes, que també els nens van fer un espectacle, i clar, i els pares hi han de ser-hi per un cap, i la veritat és que sempre hi som per un cap i estem molt contents, Roger, et veiem dirigint amb un ímpetu. Clar, és que perquè et facin cas 100 nens has de fer alguna cosa diferent. Si fas normal i corrent no et fan cas. Vull dir que has de fer una mica el pallasso perquè és que si no passen de tu dient-ho clarament. Perquè estiguin atents a això has de fer-ho tot molt més exagerat i com més nens encara més exagerat. Però bueno, és el que hi ha. La nostra enhorabona per justament aquestes activitats i totes les que porteu a terme, que engresqueu aquesta activitat, en aquest cas de la fira, però també d'altres moments de tota aquesta vida associativa de Ripoll. Gràcies per estar amb nosaltres, Marissa, amb en Roger, des de l'Escola Salesiana de Ripoll. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs ja ho veuen en directe des del passeig de Sant Joan de Ripoll, en Raimon, que ens està fent la crònica